El protagonista d'avui és un cargol únic, que només el trobem a Cuba. El Polymita picta és un dels pocs animals del món on cada individu és una obra d'art única. La majoria de cargols són marrons o de colors més discrets. Aquest presenta colors molt vius, com el groc, el vermell, el verd, el negre i entre d'altres. Els cargols construeixen la closca a poc, des de l'obertura del cargol. En el Polymita picta, cada línia de color és com una història del seu creixement. La closca es va dibuixant amb el temps com si anés pintant la seva vida. Els colors depenen del que menja. S'alimenta de líquens, fongs, escorça, entre d'altres vegetals, i per tant la seva alimentació influeix en la seva pigmentació. Les persones col·leccionen les closques i per tant és una espècie en perill d'extinció. Durant els anys 60, molts joves desitjaven un món diferent, en pau i llibertat. Van començar a fer un art molt colorit i estrany, inspirat en el seu estat emocional. Així va néixer la psicodèlia, un art ple de música, colors i d'idees noves que va inspirar el moviment hippie. De fet, pot ser que la psicodèlia no la van inventar, sinó que ja estava immersa en la natura. I mentre els hippies parlaven d'amor lliure, els cargols, que són hermafrodites, ho tenien tot resolt. La natura ja era un art psicodèlic, lliure i molt més avançat. Potser no es tracta de buscar, sinó d'entendre el que ja existeix. Moltes gràcies, molta salut. Fins ara!